Ja ha començat el temps a la carta, que no tinc tot el dia. A veure, Cartanyà, avui no és divendres, hem de parlar del partit del Manchester. Bueno, molt bé, Manchester. Espera que trec els mapes del Mauri, que no s'entén res aquí. M'estranya que es foti malalt cada setmana amb aquesta lletra tan petita. A veure, quan hi vas a Manchester, Pau? A veure, no, és que no vaig a Manchester. És igual, no m'importa. Plourà, fotrà una pedregada que pinten tu de l'intifada palestina. No, a veure, hem de parlar del partit d'ahir perquè alguns diaris de Madrid veuen polèmica en el penal. Molt bé, Madrid. A veure, quan la mare... Fotrà un vent aquí que hauran d'anar a buscar les Cibeles a Sòria. Cartanyà, Cartanyà, centra't. Avui no parlem del temps. Bueno, a veure, i què collons hi foto jo aquí? Del Mauri tots són trucadetes, que si me'n vaig de vacances, que si em casi la nena dissabte, que fotem a la plec dels collons de puntaires al cim de l'Everest, tinc jo, no em deixeu fer ni una trista predicció aquí. Escolta, Cartanyà, mira, jo et volia preguntar pel temps de Porrera. Aquest cap de setmana faré un concert per celebrar que fa 2 anys que vaig deixar de fer concert. No, a veure, no. Parlem de futbol, centrem-nos. I a més, hem de parlar amb Madrid per saber com han vist el partit d'ahir. Connectem ara mateix, Mònica, amb Ràdio Madroño i el seu presentador, Cristo Salou. La mañana de Ràdio Madroño con Cristo Salou. Y hasta aquí el interesante debate del partido de ayer. ¿Robo o atraco a mano armada? Ha habido un empate. Conectamos con nuestros compañeros de la noble región catalana. Buenos días, Segunón, Mónica. Veig que esteu parlant d'arbitratges polèmics. Aquí també hem parlat del paper de l'àrbitre del PP, que PP i PSOE volen que sigui ara el constitucional abans d'aprovar cada estatut. Veo que estáis otra vez con el proceso, como aquí lo llamamos coloquialmente y siempre desde el debido respeto, el temita de los cojones. Me gusta la analogía que haces con el fútbol. España es como un gran partido en el que un grupo de jugadores no puede decidir el resultado. El papel del árbitro es fundamental y en este caso el árbitro es el siempre imparcial Tribunal Constitucional. Bueno, qui elegeix aquest tribunal són els partits que proposen els seus membres, eh? Ya estamos otra vez con el y tú más. Pero volviendo al fútbol, debemos felicitar al Barça. Evidentemente, ayer todos íbamos con el equipo español. Ayer, durante 90 minutos, todos fuimos un poco catalanes. Incluso ayer yo me agaché para coger una moneda de 5 céntimos. Si me permites la broma. Doncs, home, en fi, no passa res. Tothom sap que a Madrid es recullen molts diners, d'altra banda, eh? ¿Lo has entendido? ¿Qué pasa? Este tipo de bromas no ayudan para nada al diálogo, Mónica. Buenas noches. S'ha enfadat. S'ha enfadat, Mónica. S'ha enfadat, eh? Oye, ha penjat la connexió. Ha girat un pitote internacional. No, internacional no. Hauré d'anar a trucar a l'ambaixada, ràpidament. Perdoneu, però el partit de la jornada és l'Arsenal-Bayern, eh? Això recordem, juga avui, sí. Recordem que l'últim cop que es van enfrontar anglesos i alemanys hi va haver 60 milions de morts. Però un moment. Martí Anglada, no és comparable a un partit de futbol amb la Segona Guerra Mundial, eh? T'equivoques, Pau, t'equivoques. Tot aquell xarau va venir d'un Arsenal-Bayern de l'any 39. L'àrbitre no va pitar un penal, els jugadors van començar a discutir i un grup de hooligans del Bayern van acabar envaint Polònia. El típic caràcter bavarès, que tots coneixem, no? Són d'aquesta mena, de manera. Hola, sóc Pol de Palom. Hola, Pol. Home, com estàs? Molt bé. Potser em recordareu de pel·lícules com Eduardo Manos Tijeras 2, el muy idiota se queda ciego poniéndose unas lentillas. Jo vaig actuar en una pel·lícula de guerra, El puente sobre el río Gay. No, a veure, es deia El puente sobre el río Quay. No, Gay, no es diu així, aquella pel·lícula tan mítica? No, es diu així. Vaja, ara entenc per què em van pagar tants diners per sortir-hi. Ja deia jo que aquell japonès era massa carinyós per ser el cap d'un camp de presoners. Pol, és que potser t'hauries de mirar una mica millor els contractes que firmes. Me n'he d'anar, m'esperen a la Riera. Home, això és una bona notícia, Pol. Surts a la Riera, molt bé. No, visc a la Riera, sota un pont d'Argentona. Ai. Espero que avui no vinguin aquells nanos dels grafitis. Vaja. Adéu. Bon dia, Palestina. Esteu escoltant el Matí de Catalunya Ràdio, el programa més escoltat de la Franja de Gaza. Suposo, no hi he estat mai. Hi ha molt merder allà, ja hi aniré quan es calmin. Pobre, doncs el pots enviar. Avisa'l quan facin el càsting de Kubala Moreno i Manchón. Clar, el Pol de Palou, és que hem de parlar de sèries perquè precisament avui comença una nova temporada de Kubala Moreno i Manchón. Potser el Pol hi podria trobar un paper. Por cierto, vaya mierda de nombre, déjame tú, Pablo. Vaya mierda de nombre esta serie pudiéndose llamar Di Stéfano Busca Sigento.
A veure, Francisco Franco, no parlem de futbol, ja estem parlant d'aquesta sèrie, que és una sèrie de detectius. Hola, hola, sóc Pol de Palou. Potser sí. Em coneixeu. A veure, Pol, ja et coneixem perquè t'has presentat abans, fa un segon. Estàvem parlant de tu fa dos microcentèsimes de segon. No cal que et presentis cada vegada que parlis, no siguis passat. Uau, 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 noto certa tensió, Pau. Vols flors de Bach, Pau? Porten quinoa i equinàcia. Jo en tinc aquí. Vols, Pau? No, gràcies. No, no gràcies necessites... als dos. No, no, no. Què és la quinoa? Només volia dir que si parleu de detectius, jo vaig participar al doblatge de la famosa sèrie Magnum. Home, i què feies? El Pau era petit. Jo la veia, però jo l'havia vist. Home, i tant, i tant, si no sóc tan molt jove. Tard, No et feien anar a dormir? Seus, Apolo. L'havien fet a la tarda, Magnum. Ah, d'acord. Seus, Apolo. Doncs, Pol de Palou, tu vas participar, feies de Higgins, de DC, de Rick... No, mira, estic content que la Mònica ho recordi, perquè jo feia de Zeus i d'Apolo. No em diguis! De Higgins! Te'n recordes, Mònica? Oi, tant! El millor paper de la sèrie. Feies de gos. Sí, tenia dos papers. Voleu que us els faci? Vinga, va, va. Mireu, aquest era Zeus. Molt bé. I escolteu, perquè aquest que ara sentireu era Apolo. Estàs enxufant bé, Ho fas molt bé. Sí, molt diferent. Heu notat el matís, oi? Home, el matís, no sé. El Martí Anglada sembla molt emocionat. Martí, si vols, aquí tinc el pot dels donatius. No, és que aquests lladrucs m'han fet pensar en un gos que tenia de petit, en Bobby. Bobby, Klaus, Maria, Otto, Friedrich, Pisa, Morena, Pisa, con Garbo, von Rutentrap. Era un pastor alemany, òbviament. Un fantàstic exemplar provinent de Renània Palatinat. Una regió famosa per la seva puixant indústria metal·lúrgica i més recentment per les iogurteries. Iogurteries que cada vegada suposen un percentatge major del PIB del país. De què parlava? Sí, a veure, estàvem parlant del seu gos que tenia un nom molt curiós. Ah, sí, en Bobby. Bobby, Klaus, Maria, Otto, Friedrich, Pisa, Morena, Pisa, con Garbo, von Rotentrap. Un pastor alemany, òbviament. Un fantàstic exemplar. No, Martí, estàs tornant a dir el mateix d'abans. Estàs en un bucle. Ja. Què li va passar al Bobby? Explica'ns-ho. El va atropellar un cotxe. Oh. El vaig començar a cridar, però no vaig tenir temps d'acabar de dir-li el nom. No sorprèn. Quan anava per Otto Friedrich ja li havien passat per sobre dos autocars, vuit cotxes i un grup de majorets que aquell dia desfilaven. Pol de Palou, què fas bordant una altra vegada? Perdoneu, però parlàvem de mi. No és que no m'interessi la teva vida, Martí, però sóc actor. Prefereixo que parlem de mi. D'acord, Pol. A veure, reconec que fas molt bé el paper de gos. Potser podríem dir que és el millor que t'hem sentit mai, no, Pol? Uau, gràcies, Pau. No va ser fàcil preparar-me el paper. Per ficar-me al personatge, vaig fer servir el mètode Stanislavski. Vaig viure 3 mesos a la gossera de Collserola. Compartia gàbia amb un cocker i un petaner molt malcarat. Ostres, això és ser molt actor del mètode, fer això. Sí, no era el primer cop que ho feia. És que viure en una gossera és molt barat, Pau. Només em cobraven 3 euros al dia. Uau, quina ganga! Però en aquesta etapa vaig aprendre coses molt útils, com ara atrapar frisbees amb la boca, llepar-me els propis genitals o saber l'estat d'ànim d'algú només ensumant-li l'anus. Ho voleu veure? No. Me debo a mi público. Que vine aquí, que no! Vine aquí, Pau! No, deixi! Pau, noto que estàs una mica irritable aquests dies. A veure, què et passa avui? Pol, que t'has tornat boig, què et passa? Ho veus? Estàs fet un sac de nervis. Vols flors de bar, Pau? Algú més vol que l'ensumi? No. També sé perseguir-me la meva pròpia cua. Mireu! Ai. Ara el Pol de Palau està fent volta sobre si mateix amb la llengua fora. A veure, podem acabar això, sisplau? Sí, yo creo que este animalito está sufriendo. Venga, voy a por la escopeta. No, que clar.